He d'afanyar-me. Oh, no, estic atrapat. Alex, estàs bé? No, la meva motxilla està atrapada. Em pots ajudar? D'acord, clar. 3, 2, 1, ja. Oh, no, la meva motxilla està trencada. Alex, si us plau, no ploris, saps què? Pots fer servir la meva motxilla. Em pots tenir unes 6 volums? Gràcies. No hi ha espai de cap manera. Tens raó, ho sento. Alex, Eva, l'esmorzar està a punt. Ja ho tinc. Eva, si us plau, espera'm. Vinga a Alex. Gràcies. Oh, Alex, tinc una idea. Aquí tens, Alex. Potser això ajudarà. Gràcies. Gaudeix del teu esmorzar. Gràcies. Estic ple. Anem. Funciona. Alex, espera, els teus retoladors. Què? Oh, no això una altra vegada. Eva, què faig ara? Espera un moment. Prova això, Alex. D'acord. Alex, Eva, afanyeu-vos, l'autobús escolar és aquí. D'acord, Alex, no t'oblidis de la teva ampolla d'aigua. D'acord, Alex, adeu. I no t'oblidis de la teva carmanyola, Alex. I els teus aperitius. Adeu, amics, que tingueu un bon dia a l'escola. Oh, no això una altra vegada. Atenció, classe! Aquesta és la vostra classe de dibuix. Heu de dibuixar aquesta marioneta en 10 minuts. D'acord. I el temps comença ara. Pobre Alex, però tinc una idea per ajudar-lo. S'ha acabat el temps, és hora de mostrar els vostres dibuixos, nens. Ja he acabat. Bon treball, Eva, tens una A. Alex, no estiguis tan trist. Tinc una cosa per a tu, t'he fet aquesta motxilla. Ara pots posar totes les teves coses aquí. Oh, de debò? Fem-ho. Gràcies, professor. No hi ha de què, Alex. Adeu, fins demà. Alex, sortim a jugar. Juguem a futbol. Oh, no, la meva motxilla, he de córrer. Oh, no, la meva motxilla. Eva, necessito una motxilla nova. I què tal aquesta? No, és una funda de coixí. D'acord, torno de seguida. Què et sembla aquesta? No, és un carro de la compra. Anem a comprar-te una motxilla nova, Alex. Sí, som-hi. Benvingut a la meva botiga. Aquesta. No, Aquesta. no. Oh, m'agrada aquesta. D'acord. Quant costa aquesta motxilla? $20.
Això és tot el que tenim. Ho sento, això no és suficient. Espera un moment. Puc canviar la meva motxilla. Oh, caramels, d'acord, te'ls pots quedar. Yay! De res, Alex. Puc tenir 2 motxilles per això. 2 bosses. Sí, en tinc 2 iguals. Eva, podem tenir 2 bosses a joc. Gràcies, Alex. Aquesta motxilla és genial. El millor suport d'un home és un amic molt estimat. És un tub rosa. Cercle. He fet un triangle. Hola, alumnes. Hola, professor. professor. Hola, professor. Atenció, classe. Doneu la benvinguda al nostre nou alumne, l'Àlex. Hola a tothom. És tan petit. Sí, ets com un petit pingüí. Nens, sigueu amables. Atenció, classe. Qui viu al bosc de bambú? Jo, ho sé. Tria'm a mi, ho sé. Tu, Àlex. És un panda. Correcte, el Àlex. Quina emoció falta a la imatge? Jo, aquí dalt. Tu, Àlex. Té. Alegria. Correcte, Àlex. Ei, sigues amable. A qui porta l'home a l'esquena? Ho sé, ho sé. Ho sé. Si us plau, tria'm a mi, ho sé, puc respondre. Què és? Tu pots respondre, Àlex. Un nadó. Correcte, a l'Àlex. Ben fet. Dóna-m'ho. Dóna-m'ho. Qui ho ha fet? Ho sento. Àlex, vine a la pissarra. D'acord. Ta. D'acord. Fet. Hora de dinar. Ei, vai ara. Ei, és meu. Ah. Us ensenyaré. Molt calent.
idea. Hora de treballar. Encara no. Té. Pols de ferro. D'acord. Què? Mil·límetre. Vols ser amics. Mil·límetre ma ema. Bona sort a l'escola, Alex, adeu. Adeu, pare. Que tinguis un bon dia, Alex. Gràcies, pare. Adeu. Cool. Hola, amic. Yeah. Ets tan maldestre. Atenció! Classe lliçó de dibuix. Heu de dibuixar un pop i té de teclat en 15 minuts. D'acord. El vostre temps comença ara. Només tinc un llapis. Oh, no. Alex, em pots deixar un llapis? No. Si us plau, el meu últim llapis està trencat. No, és meu. Mestre, necessito alguna cosa per dibuixar. És clar, agafa'l, Alex. Gràcies. Oh, no, aquest és el meu últim paper. Alex, em pots deixar un full? No. Oh, no, la classe s'ha acabat. El temps s'ha acabat. Nens, porteu-me la vostra feina. Molt bon treball, Alex. Molt bé. Això és inacceptable. Hora de dinar. Oh, no, el meu dinar. No. Qui ha fet aquest embolic? És ell? No he estat jo. La propera lliçó és de lògica i tu seràs el primer. Has de classificar les boles per colors en 5 minuts. D'acord. Els teus 5 minuts comencen ara. El teu temps s'ha acabat, Alex. Oh, no. Molt malament. Has tret una F. La classe s'acaba. Ens veiem demà. Festa. Uau, au, festa. Puc venir a la teva festa? No ets el meu amic. Alex, què ha passat? Els nens de l'escola no volen jugar amb mi. Oh, no! I com t'hi relaciones amb ells? D'aquesta manera. Si us plau. El meu dinar. No. No, Alex. Has de ser més amable. Gràcies per això. Intentaré ser més amable. Bon dia, Alex. Oh, hola.
No et preocupis, Alex. Aquí tens el teu llibre, Alex. Gràcies. Atenció! Classe! Prova de l'hora del dia. Àlex, vine aquí. Qui? Jo. Quina hora és, Àlex? Són les 3. Tens raó. Bona feina, Àlex. Quina hora és? Hast. Són les 10. Comprovem-ho. Molt bon treball, Àlex. Quina hora és? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Molt bé, 6. Correcte. Àlex, un altre cop. Molt bona feina. Molt bé, Àlex, has tret un excel·lent. Hurrà! Gràcies per ser amable amb mi. Tornem a ser amics, si us plau. Serem amics, pots venir a la meva festa. Gràcies, vindré. Sigues sempre amable.